El passat dissabte 9 de setembre, la plaça del Baluard de Reus va acollir el concert per a l'autodeterminació. Aquest festival, organitzat per diverses entitats reusenques com ara Òmnium Cultural del Baix Camp, Aula de Sons, Casal Despertaferro, Joventuts Esquerra Republicana a Catalunya o els Maulets Baix Camp, va comptar amb els directes de 3 formacions que van fer passar-ho d'allò més bé al públic assistent. Bona nit, Reus. Som els Festals de... Bueno, el cartell posa de Constantí, però som una mica de tot arreu. Del Camp de Tarragona, deixem-ho així. Els Festals del Camp de Tarragona, amb cançons pròpies i versions de Sopa de Cabra i els Pets, Baetúria, del Vendrell, amb les seves rumbes i versions adaptades al català, i els Pirats Sound Sistema, del barri de Sants de Barcelona.